L'estació té un horari d'obertura des de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda, això vol dir 8 hores d'operació en què els remuntadors no paren de girar. A partir d'aquí, nosaltres hem identificat que el nostre esquiador utilitza el que són les pistes i remuntadors una mitja de 4 hores, aproximadament, incloent entremig les seves parades per les seves necessitats. És lògic que una de les necessitats que té és menjar, i d'aquí la nostra aposta per situar en cada un dels punts d'aturada l'oferta de restauració que trobi aquell punt o aquell menjar o aquella estona que volen realment aturar-s'hi. Per nosaltres aquí avui us presentarem tota l'oferta gastronòmica i de restauració dels sectors Pas de la Casa, Grau Roig i Encamp de Gran Valira. Nosaltres volem satisfer totes les necessitats, per això hem establert 3 categories. Una primera categoria més alta, que és la Premium, en la que hi ha el menú a la carta de més alta gamma. Una gamma mitja en el que busquem donar una bona qualitat per a aquelles persones que volen trobar l'equilibri entre el temps d'aturada, però la qualitat i el bon menjar. I una tercera categoria, que anomenem Fast Food, en el que realment hi hagi una bona qualitat, però sí que premiem el temps, per a aquella persona que vol aturar-se, fer un entrepà o un sàndwich i continuar ràpidament a esquiar per aprofitar el màxim del dia. Així que avui esquiarem, però amb l'objectiu de veure la immensa oferta gastronòmica que un sector de Gran Valira té a disposició de tots els seus clients. I començarem des d'un dels punts més alts de l'estació, des dels Cortals, a 2.502 metres d'altitud. Som al sector d'Encamp. Aquí trobem localitzades en molt poc espai les 3 categories que hem esmentat. Tenim el Rocó de Solanelles, que és cuina més premium a nivell gastronòmic més alt, amb restaurant a la carta. Passaríem al segon nivell, que seria el nivell mig en el que tenim hamburger zero, vedella 100% andorrana, hamburgueses realment de qualitat. I entraríem al tercer nivell del fast food, un bon self que permet relativament ràpid al client, a l'esquiador, menjar un bon menú i continuar esquiant. Estem a Cortals d'Encamp, cota alta, ens anem cap a cota mitja-baixa, cap a Passons, llac de Passons, en el que veurem també unes vistes excepcionals. Deixem el balcó penjat del gran restaurant dels Cortals per davallar per les immenses pistes que condueixen al llac de Cubil. D'aquí pugem sota el pic del mateix nom, ja amb vistes sobre Grau Roig, per tornar a baixar en direcció al llac de Passons, una ruta de llac a llac. L'esquí i la muntanya sempre desperta la gana, i el que volem és evolucionar una mica d'aquests entrepans una mica més dolents de fa uns anys, de fa prop de 20 anys, evolucionar cap a una oferta gastronòmica una mica més d'aquell esquiador més exigent. Se'ns està tornant exigent i volen trobar el que trobarien a ciutat o en el seu punt de restauració més de nucli de població a dintre les pistes d'esquí. Un exemple del que ens comenta en Dani el tenim en aquest magnífic paratge on l'única forma d'arribar-hi és esquiant. Estem al restaurant de Pessons, estem en un espai únic enmig de la muntanya al costat d'un llac, i el que oferim és poder venir a dinar, tant des d'un entrepà fins a la cuina de muntanya, que és la típica nostra que fem, però un cop arribem aquí trobem que ens sorprèn, per exemple, aquest espai que tenim de Melí, que és per oferir una experiència única i diferent a tothom qui vingui esquiant, que després d'estar a la muntanya gaudint de la neu, poden seure aquí a la nostra terrassa amb un solet allò espectacular i prendre la seva copeta de Champagne Roederer i unes ostres de Melí que venen d'Oleron i que són de les millors ostres del món. Però a més d'oferir la màxima qualitat, dia a dia també es treballa per innovar, com és el cas del projecte que ben aviat portaran a terme. Enguany que hem fet, hem arribat a un acord molt interessant amb la Fundació Alícia, que són acrònims d'Alimentació i Ciència, per recuperar la cuina andorrana i lligar-la al territori. Hem fet un estudi sobre els plats tradicionals d'Andorra i els volem introduir a tots els restaurants, de forma transversal. Des d'un fast food que fem hamburgueses, doncs acompanyar-lo un trinxat, i aquest mateix trinxat el podem fer servir a Passons per acompanyar amb un entrecot. El caldo, per exemple, és un element vertebrador de tota la cuina d'Andorra que podem introduir a tots els locals. Bé, ara ens n'anem cap al sector Pas de la Casa amb una altra cota alta amb unes vistes excepcionals.
Per tant, davallem fins a peu de pistes del sector de Grau Roig per agafar el telecadira Pic Blanc, que ens portarà a la frontera amb el sector del Pas de la Casa. Per fer una idea de la dimensió, estem a prop de les 900 persones, dividides en 3 grans grups. Un grup de prop de 300 persones que estan a l'escola d'esquí, ticketing i venda de forfets, un grup de sobre 300 persones també que estan en la part més tècnica de l'explotació i gairebé un grup de 300 persones que està a tota la part de serveis de restauració. Aquí tenim el nostre següent objectiu, un edifici que forma part del paisatge de Gran Valira, sobretot del sector Pas de la Casa, embrió de l'estació d'esquí més gran del sud d'Europa. Estem al restaurant KSB Coll Blanc, un dels pioners de l'estació i un lloc que, sens dubte, s'ha de visitar per les vistes. Hola, soy yo, responsable del restaurante Coll Blanc. Aquí hay una cocina típica de Francia. El cassoulet, el tartiflette, el camembert al horno y la crustade, típica lieja, Y es una cocina de puta madre. El següent punt de restauració és tot el contrari. Està a la part baixa de l'estació i, per tant, l'ambient i l'oferta és totalment diferent. Sector Pas de la Casa, Costa Rodona, estem al Calabassa Beach Club. El concepte és exportar la cuina eivissenca i la carta de la platja de Calabassa, d'Eivissa, a les pistes d'esquí intentant adaptar el concepte. Si venís al Costa Rodona, os voy a hacer unos canelones como los de vuestra madre, con una bechamel trufada que vais a flipar. Luego os podemos hacer unas croquetas de jamón ibérico, buenísimas, y unos calamares muy ibicencos que los hacemos con sobrasada y níscalos. Y para finalizar, una paella de cangrejo real de las Nieves, que es para morirse. Tot amanit amb música en directe i la més exquisida oferta gastronòmica. El nostre següent punt de restauració és el més exòtic i peculiar, ja que no pot estar més integrat a la neu. Es tracta d'un espai únic en tot el Pirineu. Això és Hotel Iglú, una aposta d'innovació que ja porta 9 temporades, però que continua sent aquell element característic que fa que el visitant vingui esquiant aquí només per visitar-lo any a any. Aquí oferim també el servei de nit, de passar la nit, vindre a sopar, passar la nit a l'Hotel Iglú i a l'endemà esmorzar. És una mica un servei més complet, una mica més experiència, més que un sopar. Al costat de l'hotel es troba una estructura esfèrica a l'interior de la qual els gourmets més exigents trobaran resposta a les seves demandes. Nos encontramos en el Domo VIP y lo que ofrecemos aquí es un producto exquisito. ¿Como qué cosas? Por ejemplo, nuestras ostras con caviar, nuestro micuit de pato, nuestras carrilleras ahumadas o bien nuestras patatas confitadas. O si no, si prefieren, podemos degustar nuestro salmón, que es un salmón muy especial. Viene fresco desde Noruega, lo elaboramos en Barcelona con las piñas piñoneras de la zona y luego lo traemos directamente aquí en medio de la montaña para que ustedes lo puedan degustar. Estem només amb la primera part del camí, els sectors de Pas de la Casa, Grau Roig i en Camp de Gran Valira. Ens trobem davant d'aquest procés de millora en l'oferta de restaurants dintre de l'estació d'esquí que anirem treballant durant els pròxims anys, ja que la gent no tan sols ve a esquiar, sinó que també viure altres experiències i això inclou l'experiència culinària.